Amb motiu del 80è aniversari de l'afusellament del president de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys, l'any 1940, el grup municipal d'Esquerra Republicana va celebrar dissabte passat un acte al camp de futbol de Vandellòs. Aquest, tenint en compte la situació de pandèmia pel coronavirus, es va dur a terme sense públic presencial i va consistir en una pintada mural en què s'hi podien llegir algunes de les cèlebres frases de Companys com «Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar i tornarem a vèncer». Lluís Companys va ser l'únic president democràtic que va ser assassinat a Europa i doncs, creient doncs, que en una data, doncs, en uns temps com els d'avui, doncs, en temps de retallada de llibertats democràtiques i de drets fonamentals, creiem que és una data que és molt important commemorar i també doncs, pel significat nacional que té respecte al poble de Catalunya. Avui doncs, la gent d'Esquerra hem cregut oportú homenatjar-lo, però doncs, per precaució i per les mesures sanitàries que hi ha avui en dia doncs, hem cregut doncs, que un acte públic doncs, no era convenient. Per això doncs, el que fem és una pintada mural perquè quedi en el record de tot el poble. Un cop acabat el mural, l'acte també va comptar amb la lectura de les darreres cartes del president que la gent va poder seguir en directe a través de les xarxes socials d'Esquerra, Facebook i Instagram. Que havia desaparegut durant un trasllat del sanatori francès on estava ingressat.